El defensa Sergi Aragonès ja vesteix els colors del Reus Deportiu Virgínies. La setmana passada, des de Canal Reus, els vam avançar que el de Sant Sadurní podria reforçar l'equip roig i negre, i aquest mateix dilluns el club l'ha presentat. El jugador de 25 anys ve del Benfica portuguès i arriba amb la carta de llibertat sota el braç. El català ha firmat pel que queda d'aquest curs i fins al juny de 2024. Aragonès es mostra orgullós i se sent un privilegiat de poder formar part del club reusenc. Evidentment, doncs, per mi és un orgull i un privilegi formar part d'aquesta entitat. Entregaré cor i ànima per la samarreta i tant de bo, doncs, puguem tenir moltes alegries, doncs, aquests anys en forma de títols o de victòries. Jo personalment sempre tenia també un ull posat en el Reus, no? Crec que és un històric de l'hoquei, un equip, doncs, molt potent dins la Lliga, i evidentment, doncs, ha estat fàcil perquè a mi em feia il·lusió també participar en aquest projecte. Amb l'arribada d'Aragonès, la plantilla de Jordi García s'amplia als 12 jugadors, és a dir, que el tècnic ha de descartar dos jugadors a cada partit. El club explica que no tenen intenció de buscar sortida a cap jugador. El fitxatge d'ell va ser, estem presentant-lo avui, es va tancar fa poquetes hores, llavors, bueno, veurem què passa durant la setmana i si algun jugador vol parlar de la seva situació personal, doncs la parlarem, però el club no té intenció d'enviar cap jugador fora de ninguna forma obligatòria, diguem-ne així, no? Comptem amb la plantilla, doncs, que tenim al 100%. Sergi Aragonès es defineix com un jugador entregat que apareix en situacions complicades de partit i que pot aportar coses interessants a l'equip. El nou 6 roig i negre ja ha trepitjat el Palau d'Esports amb la samarreta, pavelló on debutarà aquest diumenge contra l'Igualada.